Ataquem el punt 3 del temari, ordenació i comparació sobre la recta de nombres naturals. Molt facilet, segur que us recordeu del curs passat. Recordeu que la recta numèrica, quan més a la dreta, més grans són els nombres. Aquí us teniu, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... Recordeu, això si deixa la mateixa distància entre unitats, de 0 a 1 ha d'haver-hi la mateixa distància que 10 a 2, etc. Marco aquí l'infinit per deixar clar que la recta és infinita i que no s'atura mai. En quant a la comparació, doncs això, ho hauríem de mirar, en aquest cas aquí ens demanen comparar aquests nombres aquí, doncs els més petits són aquests que tenen com a valor més a l'esquerra unitats de miler, i després els més grans són els que tenen desenes de miler i compararem. En aquest cas, començaríem per ordenar-los i diríem que el 5.357 és el més petit. Després vindria 5.400, 8.400, 8.700 i el 9.000. I després ja el de dues xifres, el 42.672. Aquí tenim 42.678, una miqueta més gran perquè té més unitats. Aquest d'aquí, 45.459 i 45.764. No m'aturo gaire perquè és molt senzill, l'ordenació i comparació. Si teniu algun dubte, pregunteu a classe o quan corregim els exercicis també. Al proper punt del temari, al proper vídeo, parlarem una miqueta d'operativa amb nombres naturals.